A més de 100 milions de persones en tot el món, la Creu Roja i la Mitja Lluna Roja són els moviments solidaris i socials més arrelats, estesos i forts. Aquest moviment fa estona que compta amb voluntaris implicats a Inca, si bé és l'any 2000, quan es crea una estructura estable. En els darrers anys, hem vist com la crisi econòmica copejava fort la nostra societat. En moments com aquest, ha estat quan les entitats com la Creu Roja han agafat més força i responsabilitat. La Creu Roja, a més, manté una estreta col·laboració amb l'Ajuntament d'Inca. També actua ajudant a gent gran, famílies amb pocs recursos o canalitzant ajudes a països desfavorits. Aquest reconeixement per Creu Roja d'Inca és una satisfacció precisament perquè és un reconeixement a la tasca que estem fent, tant nostra com del voluntariat, i que gràcies a els socis que tenim podem dur tot això a terme. Principalment, aquests dos darrers anys han estat molt difícils degut a la crisi econòmica i hem augmentat molt la necessitat d'ajuda de moltes de famílies. Per tant, això consideram que ens engresca a seguir endavant, a seguir lluitant i, en certa forma, ens està dient que estem fent bé la tasca i, per tant, també donar les gràcies a tothom.